Bueno, doncs simplement volem fer enguany, degut a la situació que hi ha per Covid-19, viurem unes festes una mica diferents i volíem mirar de reagrupar a tota persona que antigament ha format part de la tropa de cornetes i els animam a venir a uns assajos per tal de poder sortir tots plegats per Pollença. Les nostres intencions són arribar per tots els carrers de Pollença fent uns recorreguts i així tothom podrà sentir la banda de cornetes i tambors. També la gent que vulgui venir, ja sigui gent que ha vengut antigament o si vol venir gent nova, si no tinguessin instrument nosaltres els hi facilitaríem per tal de que puguen sortir i bé, quants més siguem millor. I enguany vam decidir, vam xerrar amb ells, que evidentment intentarem que passi davant de cornetes en un nivell de poble, però un recorrido totalment diferent a nosaltres anys, sobretot per temes de seguretat i que no hi ha problema que la gent se vulgui acumular. Perquè enguany, evidentment, estarem molt pendents de nosaltres que facin les coses ben fetes, sobretot pel tema del Covid. I, evidentment, ja dic a tot el públic, a tot Pollença, que en un moment que la gent se vulgui acumular més de lo normal, hi ha unes ordres d'aturar qualsevol festa, no només la banda de cornetes, sinó qualsevol festa i activitat que farem dins el poble de Pollença enguany.